celebració de les 12 campanades a la plaça de l'Església, organitzat per amics del campanar d'Esparreguera. Enguany, música, castell de focs i, sobretot, molta alegria. Benvingut a l'any 2015. Reunits per despedir aquest 2014. Fem un mal adéu aquest any, que no ha sigut massa bo per tots, però que com a mínim hem pogut acabar-lo tots junts. I tornem la benvinguda al 2015. Esperem que aquest 2015 sigui un any millor per tots. Esparreguera, sabeu una cosa? Des d'aquí veig un poble a l'altra banda molt maco. Ai, no, que era Olesa, perdoneu. Ara et giro. Bona nit, Esparreguera. Vull donar la benvinguda a tots. Vull saludar les autoritats, el nostre molt il·lustre alcalde, que sé que està a casa seva. Senyor Udina, bona nit. Bona nit.